estem aplegant a Macastre, on anem a reunir-se l'alcaldessa i el grup municipal per a conèixer quines són les seues necessitats respecte de la Diputació i en què coses podem ajudar-li. Estem en Millares, anem a reunir-se amb l'alcalde de Millares i l'alcalde de Dosaigües. La comarcal. Estem encantats. Per lo menos venim el teu. Molt bé, molt bé. Estem entrant en València, avui hem visitat a l'Aielo de Malferit i Terrateig. En l'Aielo hem replegat totes les demandes que té l'alcalde per a presentar a la Diputació i en Terrateig hem reunit els alcaldes i alcaldesses de tota la comarca per a seguir replegant totes les seues demandes i les necessitats que tenen en els seus municipis.